Uau, bon dia, Hospitalet. Que bonica està la Farga. Quina alegria. És molt important que avui hagueu vingut aquí tanta i tanta gent. És molt important perquè efectivament venen unes setmanes decisives. Per mi, com a alcaldessa de Barcelona, també és important per mi, abans de començar, dir que és una alegria estar a Hospitalet, que és una ciutat germana, una ciutat de gent treballadora, una ciutat popular, una ciutat germana metropolitana, amb la que molta gent d'aquí hem aturat desnonaments, hem batallat pels drets i que a les ciutats no hem de competir entre nosaltres, sinó que hem de treballar juntes per feminitzar la política i per garantir els drets dels nostres ciutadans, que ha de ser la nostra feina. I abans d'entrar en matèria, sí que dejadme hacer un saludo muy especial que no he tenido ocasión de hacer en público estos días y que me parece importante mandar un muy fuerte abrazo y os pido también un gran aplauso para Ángel Hernández. Nuestro recuerdo también para María José Carrasco. Ángel nos ha emocionado a todos y a todas, nos ha emocionado, nos ha removido con su valentía, con su generosidad, con su ternura, con su gran gesto de amor y compasión por la que ha sido su compañera. Y es una vergüenza que Ángel haya sido detenido por su acto de amor. Es una vergüenza. El Estado, la administración pública, es la única que ha fallado aquí. Ángel no ha fallado, Ángel no ha cometido ningún delito. Quien ha fallado ha sido el Estado. Y eso tiene responsables, y también hay que decirlo. Por encima de todo está el amor de Ángel, que debe ser ejemplo y luz para todas y todos nosotros. Pero el Estado ha fallado, y el Estado tiene nombres y apellidos. Porque hace 2 años, Unidos Podemos llevó la propuesta de ley de eutanasia al Congreso de los Diputados. Y vergüenza que votaron en contra no solo el Partido Popular, no solo Ciudadanos, también el Partido Socialista. El Partido Socialista dijo que el país no estaba preparado, que se lo digan a Ángel y a su mujer si no estaban preparados, y a los muchísimos ángeles que hay ahora mismo pasando por lo mismo. Hay muchísimo sufrimiento evitable que solo necesita políticos honestos y valientes que sepan que se deben a la gente por encima de cualquier otra cosa. Ángel se lo merece y hay que conseguir esa ley de la eutanasia en el próximo mandato. Se lo debemos. Jo seré breu perquè crec que avui tenim 2 protagonistes d'aquesta pròxima batalla electoral, que són el Jaume i el Pablo, i crec que volem escoltar-los amb ells. Jo només voldria seguir el fil que deia la Lucía, que crec que és important que parlem d'aquest en joc en aquestes eleccions. Realment hem passat per anys molt difícils, molt difícils. El govern del Partit Popular ha fet molt de mal. Ha fet molt mal a Catalunya, sí, ha fet molt mal per la seva manca de diàleg, per la seva actitud totalitària, repressiva, que ens ha portat a una situació de vulneració de drets i de retrocés en drets i en llibertats, però no només a Catalunya. I s'equivoquen també els partits independentistes quan sempre parlen de la retallada de drets i de llibertats només a Catalunya, perquè el Partit Popular ha fet molt mal a tota Espanya. A tota Espanya ha significat un retrocés amb drets, amb llibertats, amb unes polítiques austericides, de retallada de serveis públics que posen en perill la vida de la gent. Per això era urgent fer fora el Partit Popular, era molt urgent. I ho hauríem pogut fer molt abans si el Partit Socialista s'ho hagués cregut i hagués estat valent i hagués estat a l'alçada. Jo ara que hem d'anar a votar a les urnes el 28 d'abril, on crec que tots tenim molt clar, amb diferents sensibilitats, diferents opinions sobre diferents temes, però tenim molt clar que no podem tornar a permetre'ns un govern de dretes, que en aquest cas seria encara més de dretes amb els pactes que hem vist a Andalusia.
Com que no volem tornar enrere, com que no volem un govern de dretes, efectivament hem de pensar molt bé el nostre vot. I hem de recordar què ha fet cada un aquests anys. I jo vull recordar, amb lo molt que hem patit a Catalunya, amb la manca de diàleg, amb el 155, amb la declaració unilateral d'independència, amb la gent a la presó, tot això s'hagués pogut estalviar si el Pedro Sánchez s'hagués atrevit a fer la moció de censura que Unidos Podemos va plantejar al Congrés dels Diputats un any abans de la que finalment es va fer efectiva. Està en joc la vida de la gent, però Pedro Sánchez no va ser valent. I vam estar un any patint el Partit Popular i el que ens haguéssim estalviat tant a Catalunya com a Espanya si haguéssim fet aquella moció de censura. Igualment, va necessitar un any i finalment la moció de censura es va fer. I jo vull recordar que la moció de censura que finalment va fer fora el Partit Popular, una altra vegada, no va ser possible gràcies al Partit Socialista, sinó que qui la va batallar i va negociar amb tothom i va parlar amb tots els actors necessaris va ser Unidos Podemos i concretament el Pablo i el Jaume van ser les persones claus que no es van rendir i van parlar amb tothom i no els hi van caure els anells fins a aconseguir la moció de censura que va fer fora el Partit Popular. Ells dos van ser persones claus en aquella moció de censura, que efectivament va demostrar la moció de censura que podia començar una nova etapa. Una etapa difícil, però una etapa millor que l'anterior, una etapa de diàleg, una etapa de negociar uns pressupostos, els pressupostos més socials de la història, una altra vegada liderat per Unidos Podemos. I aquí hem de dir que també han fallat els partits independentistes, perquè quan començàvem a fer aquest camí, quan havíem negociat aquests pressupostos, el PDeCAT i Esquerra Republicana, per motius electoralistes, van optar pel bloqueig, com si no hi hagués vides en joc, com si uns pressupostos socials que implicaven tantes millores en dependència, en habitatge, en transport públic, en sanitat, que està en joc la vida de la gent, que no estem jugant a caniques, que estem fent política. Van bloquejar els pressupostos. Vergonya, irresponsabilitat. La política del bloqueig no és cap solució, no és cap proposta. Ens porta a un cul de sac. Però també va fallar una altra vegada el Partit Socialista, perquè el Partit Socialista es va tirar enrere, no va batallar els pressupostos. De fet, els vam defensar més nosaltres que el propi Partit Socialista. I, de fet, va fer un càlcul electoral i va dir: ja em va bé en eleccions, diré que ha estat culpa dels partits independentistes i així jo sortiré guanyant a les eleccions. Recordem què ha fet el Partit Socialista en els moments claus. Jo estic convençuda, i això us ho dic amb tota la honestedat, estic convençuda que dins del Partit Socialista hi ha molt bona gent. Hi ha gent honesta, hi ha gent treballadora, hi ha gent progressista, hi ha gent veterana que ha lluitat pels nostres drets durant dècades. Però el Partit Socialista, ho sabem, ho explicava bé la Lucía, ha estat governant durant molt de temps i hi ha un aparell que tots coneixem que finalment s'ha plegat davant dels de sempre, davant dels poders fàctics, davant de les elits. I quan arriben els moments claus, els hi tremolen les cames. I ha sigut gravíssim, gravíssim, que Pedro Sánchez, en els compromisos que havíem adquirit, ens ha fallat. I a Barcelona ho puc dir en primera persona. Ens ha fallat en allò més important. Pedro Sánchez va venir aquí, li vam donar suport per fer fora el Partit Popular i li vam dir: el més important per Barcelona, regular els lloguers. I va venir a Barcelona i va dir: sí, regularem els lloguers. I al darrer moment li han tremolat les cames i no ha regulat el preu abusiu dels lloguers. I aquesta tarda haurem de tornar a sortir massivament, com hem fet sempre, com hem fet tota la vida i com no ens cansarem de fer fins a aconseguir-ho, perquè nosaltres sí hem demostrat per què estem aquí. Perquè nosaltres a Barcelona hem regulat el 30% de l'habitatge assequible i hem obligat a tots els promotors privats, per moltes pressions que ens facin, saben que nosaltres no tenen com pressionar-nos, perquè nosaltres no li devem favors a ningú, perquè nosaltres no estem endeutats amb ningú. I per tant, quan toca el moment de fer-ho, regulem el 30% de l'habitatge assequible i corresponsabilitzem a tots els promotors privats que si volen fer habitatge hauran de fer habitatge assequible. Això ho hauria pogut fer el Partit Socialista durant anys i no ho va fer. Ho vam fer nosaltres, perquè a ells finalment els hi tremolen les cames. I també ens ha fallat amb una altra cosa molt important, que per nosaltres és molt important.
Nosaltres volem una política humana, volem una política de les persones, on el més important són les persones. I tenim un vaixell a Barcelona, a Catalunya, que ens representa a gairebé tota la població, a l'Open Arms. Un vaixell que ha posat en evidència als estats europeus la vergonya de la política europea i que ha demostrat que es podien salvar vides. Les vides que condemnen a morir en el mar es poden salvar. Es poden salvar amb un vaixell com fa l'Open Arms i la gent a l'equip de voluntaris i voluntàries de l'Open Arms. Pedro Sánchez, quan va començar la legislatura, va començar bé i va acollir a València l'Aquarius. Però després ha rebut pressions i una altra vegada li han tremolat les cames. I una altra vegada l'Open Arms està segrestat des de fa mesos en el port de Barcelona en contra de la nostra voluntat, en contra de la voluntat de l'Open Arms i en contra de la voluntat de la població de Catalunya i d'Espanya. Li han tremolat les cames quan l'han tornat a pressionar els de sempre. Per això, nosaltres sempre hem treballat per fer aliances àmplies, el més àmplies possibles. Però està clar que l'única garantia de que hi hagi el govern de progrés, el govern de canvi, el govern feminista, el govern ecologista, el govern que garanteixi drets i llibertats i que obri una etapa sòlida de diàleg entre Catalunya i Espanya, l'únic govern que pot aconseguir això és un govern que estigui liderat per Unidos Podemos, per el Jaume Asens a Catalunya i pel Pablo Iglesias a Madrid. Penseu que una altra vegada ho estan dient ells mateixos, ho estan dient. Els del Partit Socialista, tant el senyor Collboni a Barcelona, com la senyora Batet, com el senyor Pedro Sánchez, estan dient que ells voldrien pactar una altra vegada amb Ciudadanos. Ciudadanos, aquest partit que diu que no és d'esquerres ni de dretes, però que bàsicament governa per l'IBEX. Aquest partit que es manifesta amb Vox, que no li cauen els anells per manifestar-se amb Vox, però que no el veureu a la manifestació d'aquesta tarda pel dret a l'habitatge, perquè de fet està en contra de mutar els fons voltors com a fem a Barcelona, està en contra del 30% de regular el turisme, està en contra de perseguir el frau fiscal a Barcelona, està en contra de la funerària pública, del dentista municipal, dels serveis públics, perquè Ciudadanos només governa per l'1%, pels de sempre, pels que han manat sempre i van dir que feia falta un Podemos de derechas. No són aquests els que necessitem, ni a Barcelona, ni a Catalunya, ni a Espanya. Acabo ja, presentant-vos els dos companys que vindran ara i que ens coneixem de fa molts i molts i molts anys. No som d'ara, ni el Jaume, ni el Pablo, ni jo. Amb el Jaume ens coneixem de fa més de 25 anys, ho deixaré aquí, d'acord? Perquè més de 25 em sembla suficient, no cal especificar quants més. Però fa molts anys que ens coneixem amb el Jaume. I el Jaume, us puc dir d'ell que ha estat sempre. Ha estat un advocat de drets humans, des que el conec, des de la Universitat de Filosofia que vam fer conjuntament. El Jaume hi ha estat sempre per als que més ho necessitaven. Ha estat l'advocat de totes les causes dels drets humans, dels moviments pel dret a l'habitatge, dels moviments pel dret a la ciutat, dels moviments veïnals. Ha estat advocat de causes molt justes. Ha estat un dels advocats que ha estat en totes les causes contra la corrupció. Ha estat advocat amb el moviment veïnal en el cas del Palau de la Música, contra el 3%, contra el cas Pujol, en el cas Bárcenas. El Jaume ha estat sempre allà, al costat dels més febles, al costat del que més ho necessitaven, en contra de la repressió i la criminalització dels moviments socials i sempre, sempre posant la seva expertesa al costat dels que denunciaven la corrupció i l'abús de poder. I ha estat un orgull tenir-lo al govern de Barcelona, a l'Ajuntament de Barcelona, fent tota aquella feina que havíem fet sempre a peu de carrer, sense recursos, amb honestedat, amb la mateixa honestedat, amb la mateixa entrega i el mateix rigor, fer-ho a l'Ajuntament de Barcelona i fer que avui l'Ajuntament de Barcelona lideri les polítiques d'anticorrupció i transparència a tota Europa i que avui a Barcelona pugueu veure totes i cadascuna de les factures del nostre pressupost, que hi hagi un codi ètic que és pioner a Catalunya i a Espanya
que hi hagi una bústia ètica per fer les denúncies de qualsevol cas, de qualsevol sospita, de qualsevol irregularitat i que siguem líders en lluita contra la corrupció, per la transparència i en la defensa dels drets i les llibertats i especialment dels més febles i els més vulnerables. Per això és un orgull que el Jaume hagi acceptat fer aquest pas, que sabem que no és fàcil perquè posar la cara vol dir que aniran a per tu. Quan poses la cara, el Pablo ho sap molt bé, van a per tu i per tant tant el Jaume com tot l'equip de companys que han decidit fer el pas endavant, moltes gràcies, perquè en un moment difícil era molt important fer aquest pas i és d'una gran generositat haver-lo fet. I ara ja passo la paraula al Pablo, amb qui hem compartit ja moltes batalles també, amb els moviments socials, però també en aquest cicle polític de canvi que veu començar vosaltres quan veu dir és el momento de lanzarse, lo hicisteis en las europeas, yo era de las que tenía dudas, vosotros en cambio lo visteis claro y abristeis camino con aquellas europeas donde fuisteis la sorpresa y esa sorpresa abrió una grieta donde entramos un montón de gente que dijimos es el momento de la gente, es el momento de dar un paso adelante. Yo te agradezco, Pablo, no solo que disteis ese paso, sino que habéis aguantado con todos los ataques durísimos que habéis recibido durante todo este tiempo, que además lo has hecho con honestidad y quiero agradecerte también que el otro día en el meeting que hicisteis en Madrid, en el encuentro, hablasteis de errores, porque es verdad, todos nosotros cometemos errores, todos nosotros somos humanos y seguro que todos nosotros nos equivocamos más de una vez, pero una cosa es cometer errores y reconocerlo y otra cosa muy diferente es ser un corrupto indecente, como son algunos en este país, y como pretenden, y que esos corruptos indecentes que han gobernado, mangoneado en nuestras instituciones, creyéndose que lo público era suyo, esos corruptos indecentes, y no hablo solo de los que han robado, sino también de las puertas giratorias, de esos ministros del PP y del PSOE sentados cómodamente en los consejos de administración de empresas de energía que deberían ser públicas, pues mientras hemos tenido corruptos instalados en nuestras instituciones, ahora algunos pretenden hacer una guerra sucia para convencer a la gente de que todos somos iguales, de que también los que hemos llegado para traer las políticas progresistas y de cambio a las instituciones, que también somos pocos claros. Pues no, señores, nosotros somos transparentes, nuestras cuentas son transparentes, todo en nosotros es transparente y quizás nos equivoquemos alguna vez, pero de corrupción nada de nada. Nosotros hemos venido aquí a cambiar las reglas del juego y hacer que las instituciones estén realmente al servicio de la gente y no de unos pocos. Y por eso, Pablo, toda la fuerza, porque las próximas semanas van a ser duras, lo hemos visto con las cloacas que finalmente se han destapado. Las cloacas nos indignan, pero no nos sorprenden, porque sabíamos que existían. Lo que sí nos indigna es el silencio atronador de los líderes del Partido Socialista, del Partido Popular y de Ciudadanos, que en un país decente y democrático deberían haber exigido dimisiones y debería haber una comisión de investigación depurando todas las responsabilidades de uno de los casos de corrupción más graves que han habido en nuestro país. Pero nosotros que venimos de abajo, si alguna cosa sabemos hacer, y eso que lo escuchen bien los corruptos, que lo escuchen los corruptos, si alguna cosa sabemos hacer es resistir, porque venimos de abajo, venimos de pelear cada uno de los derechos y libertades que hemos conquistado y por eso no tenemos ningún miedo, no tenemos nada que perder y eso Pablo lo sabe muy bien, ha estado dando la cara por ello y todos y todas te lo agradecemos. Muchas gracias, Pablo.